la campanya comentem sobretot el tema de recollida d'excrements, val? Que és també una obligació del propietari recollir... No, i tant. Creiem que és la manera de buscar aquesta complicitat ciutadana en temes de neteja. És a dir, podem netejar molt la ciutat, els equips de neteja netegen la ciutat, però que només que hi hagi un excrement de gos, al carrer ja dona sensació potser de deixadesa. No és el carrer que volem, un excrement ja dona sensació de brutícia. I per tant, és necessari seguir explicant al ciutadà la necessitat de recollir els excrements de gossos per entre tots tenir neta la ciutat. Oh, és veritat.